después de 3 meses parados, literalmente parados, y bueno, empezamos la competición con un poquito de entrenamientos y bueno, yo creo que el equipo ha dado lo que se pedía, que era competir, y independientemente del resultado, yo creo que el equipo ha competido contra un rival muy difícil, que venía muchísimo más rodado con nosotros y bueno, pues la verdad es que sí que es cierto que la sonrisa la tengo. Pues sí, porque la verdad es que hemos tenido muy poquitas ocasiones, el rival ha concedido muy poco, está muchísimo mejor colocado que nosotros lo que hemos intentado es mantener el orden y sí que es cierto que el hecho de tener más eficacia de cara a puerta nos ha hecho ganar confianza y bueno, no hemos intentado, como decirte, no ser más prácticos, sino debido al tiempo que tenemos parado, ser mucho más prácticos, un fútbol más sencillo, más simple, pero más eficaz. Pues sí, la verdad es que arriba tenemos a Eric, Joel y Roland, que nos aportan gol, que nos aportan trabajo y que, bueno, incluso trabajo, ¿no? Y vigilancia defensiva de cara a los rivales, ¿no? Y yo creo que, bueno, pues Roland no haya estado acertado, pero bueno, yo quisiera destacar sobre todo el trabajo defensivo de todo el equipo, que hoy les ha tocado trabajar mucho a pesar de las bajas que teníamos y sacrificarse mucho, y yo creo que el resultado es positivo por eso, ¿no? El equipo ha jugado prácticamente juntos como equipo, hemos jugado estrechitos y bien contentos. Bueno, la verdad es que ha sido difícil y hay que decirlo que ha sido todo muy difícil. El de reprender, bueno, hay mucha incertidumbre, ha habido mucha incertidumbre incluso por parte de los jugadores y es complicado, ¿no? Hay que seguir los protocolos muy estrictamente. Todos de alguna manera u otra han pasado dificultades personales y bueno, el hecho de tener el fútbol casi que nos olvida un poquito esto, ¿no? Pero bueno, sí que es cierto que psicológicamente en la plantilla hay jugadores que están tocados y afectados, ¿no? Y estamos trabajando en eso y yo creo que hay que seguir trabajando en eso y bueno, pues tenemos el fútbol o la práctica deportiva para aliviarnos un poco, ¿no? De la situación que estamos viviendo, pero sí que es cierto que el equipo ha venido afectado anímicamente y físicamente, bueno, pues estos 3 meses parados, solo llevamos 10 días de entrenamiento y bueno, este és el resultat, no? Que nos ha costat mucho llegar al final del partit. Ens quedem, lògicament, amb que hi ha coses que hem de millorar, però també que hem tingut la capacitat de generar moltes ocasions, sobretot a la primera part, més que la segona, que s'han de ficar, i quan no es fiquen doncs ja vas a remolc i s'han trobat amb una acció del penal que, independentment que sigui o no sigui, és una acció que està fora del joc i ja es fiquen 1-0 i llavors nosaltres la segona part condicionats per marcar el segon. Quan tu intentes proposar, intentes anar a marcar, és normal que s'obrin espai darrere i et facin empatar nosaltres, és normal que et facin el segon. Jo crec que l'equip ha estat bé amb moltes coses i res, va seguir al principi de la Lliga. Sabem que són punts molt importants, però que els recuperarem segur. Nosaltres volem fer bé les coses, el Jan va tenir un contacte amb un positiu, ha hagut de confinar i no ha pogut venir, però bueno, aquesta temporada estarà plena d'aquestes situacions. Hem d'adaptar-nos a la realitat. Avui no teníem el Jan, que lògicament ens dona molta profunditat i ens dona molt gol, però tot i així el missatge és clar, n'hem generat sense el Jan. L'únic que s'han d'acabar fent, no passa res, repeteixo, la Lliga és curta, cada punt val molt, però estic convençut que la setmana que ve tornarem a donar guerra i tornarem a lluitar per generar-ne moltes i a més per intentar ficar. Lo que el futbol no és just serveix a poc, no? Al final és just el que marca més gols i ja està. Sí que és veritat que per ocasions generades, no ho sé ara perquè m'he de mirar el partit tranquil·lament, però jo crec que n'hem tingut més que ells i bastant més clares, però al final s'han de ficar i ells sí que les han ficat, no passa res. Al final crec que com a equip hem de valorar més el rendiment que el resultat. Ho estem vivint com que som uns afortunats. Cada cop que tenim una oportunitat al cap de setmana per jugar, l'hem de gaudir. Jo crec que avui l'equip, lògicament ara està volgut, però a un principi del diumenge anar a jugar, tornar a sentir futbolista, anar a un camp com un històric com és el Martinenc i poder jugar 11 contra 11 és un premi. Llavors, com que sabem que la temporada és incerta i no les tenim totes, hem d'aprofitar cada partit per complir el màxim, però sobretot per passar-nos-ho bé. Nosaltres som jugadors, entrenadors de futbols que vivim dels caps de setmana. Si ens treuen el cap de setmana, el futbol perd sentit. Jo crec que aquí sí que és veritat que hem de ser conscients, hem de ser suficientment madurs per entendre que som uns afortunats i aprofitar cada oportunitat que ens donguin per competir el cap de setmana i passar-ho molt bé.